Continuem en directe i obrim la nostra secció amb el col·lectiu LGTBI a la província de Castelló i per això tenim el seu president Jordi Pilar. Jordi, molt bon dia. Bon dia, Minerva. Bueno, de resaca electoral, de sorpresa electoral, que, bueno, valoració, perquè se mos ha quedat, has tingut dificultats a l'hora d'arribar i se mos queden sols 15 minuts, però me pensa que no podem donar a temps més que a parlar de la situació actual política. Sí, la situació actual ha canviat completament, radicalment, és un canvi bestial i, claro, n'hi ha que veure ara què passa. A mi, sincerament, els canvis no me donen por. Els canvis són bons, n'hi ha que mirar com se pot col·laborar, com defensar els drets de les persones LGTBI en altres tipus de polítiques. El PSOE, Compromís, Podem, estaven més propers, però el PP també està més proper i Vox està ahí. Jo crec que tant el PP com el Vox van a continuar les polítiques LGTBI que teníem així al País Valencià i a les ciutats per part de l'anterior govern, perquè són polítiques basades en el respecte als drets humans. Perquè nosaltres, quan demanem coses, demanem tindre els mateixos drets i oportunitats que la resta de la ciutadania. Que no demanem tindre més privilegis ni més coses, sinó tindre els mateixos drets i oportunitats. I això és molt important que tot el món ho entengui, que no passi res perquè n'hi hagi un govern de dretes. Sobretot tranquil·litat, que és un govern democràtic, sobretot és un govern democràtic, votats per el poble i en les urnes. I que els nostres drets jo no els veig que perillen en cap moment, ni les coses que hem aconseguit que perillen que no ho tinguem en el nou govern. Entenc que com a representant d'una entitat, al llarg de fa uns instants entrevistàvem a Paco López, president de Patim, i els partits polítics se van reunir prèviament amb una entitat com Patim per a recabar informació, per a conèixer les seues necessitats i per a presentar-los les seues propostes. Entenc que en el col·lectiu LGTBI que tu representes també s'hauran reunit les distintes formacions prèviament per a formar aquest programa electoral o aquest projecte i escoltar les necessitats del col·lectiu. Has escoltat així, també? Alguns partits sí, altres no. No tots els partits han reunit amb nosaltres. No vaig a dir noms, però no tots, però alguns que ara estan en el govern sí. Bueno, alguns que estan en el govern. Alguns que van estar en el govern sí que s'han reunit i tenien programes electorals prou potents en polítiques LGTBI. Clar, és el que menys m'assusta, les polítiques LGTBI. Jo sé que els que van a vindre ara ho van a fer bé. Sí que a lo millor n'hi ha alguna cosa que cal limar, algunes aspereses, alguns fets, però el PP d'ara no té res a veure el PP de l'any 2005, i Vox, ja veurem el que passa en Vox. L'important és que en diàleg la gent se pot entendre. En diàleg i parlant i fent bé les coses. La política també nacional tindrà molt a dir. S'adelanten les eleccions generals i entenc que lleis que estan emmarcades dins de la legislació nacional, també n'hi haurà que esperar a veure què passa el proper 23 de juliol. Però tampoc me preocupa, perquè, clar, la llei LGTBI és una llei que està emparada per la Constitució. Al estar emparada en la Constitució i no dona ningú dret especial a les persones LGTBI, sinó simplement fa un camí perquè les persones LGTBI tinguin els mateixos drets i oportunitats, sobretot els mateixos drets i oportunitats. Després el que són la lluita contra la LGTBI-fòbia i els delictes d'odi. Això és molt important i això són avanços d'una societat sana, que és la que tenim ara, una societat democràtica, una societat que ara mateix necessitem que més que mai que avance en el que és els drets humans. L'Agenda 2030, els objectius de desenvolupament
sostenible emparen tota la llei LGTBI o la llei contra la discriminació. La llei del sí solo sí, pues a lo millor n'hi hauria que fer alguna modificació, però en el fons la llei està bé. Una cosa són les formes, les rebaixes de pena, però el que és l'agressió sexual, equiparar-la en el que és el delicte sexual és un avanç per a la societat. I jo crec que van ser unes polítiques continuistes, polítiques LGTBI, per part dels municipis, de la Generalitat, i a veure què passa en l'Estat. Claro, a nivell nacional, bueno, pues ens hem quedat tots així una miqueta, bueno, sorpresos en l'anunci de pròxims comicis nacionals, però, evidentment, el canvi al signe polític, aquest increment de votants per al Partit Popular i també el reforçament de Vox i la desaparició, per exemple, en moltíssims dels nostres ajuntaments, en la Generalitat, de manera fulminant, per exemple, d'Unides Podem o altres, com Ciudadanos, bueno, pues sembla que la gent està novament apostant per aquestes polítiques com que se vol confiar o en el bloc de la dreta o en el bloc de l'esquerra, no hi ha un termi mig. Exacte, el que passa és que no ha sigut més vots per a la dreta, han sigut menys vots per a l'esquerra. Si analitzes les xifres, a veure on ho tinc, han votat 150.000 persones menys a la dreta, però és que a l'esquerra han votat 279.000 persones menys. Això ha fet que la dreta puja i l'esquerra baixa en número de representació. Però el que ha hagut és que la gent no ha eixit a votar tan a lo bèstia com van ser fa 4 anys o fa 8 anys. La gent és un vot de càstig perquè no li han agradat les polítiques o per qualsevol cosa, no puc opinar perquè Claro, no coneixem el que està dins del cap de les persones amb este alt índice de no participació, però el que sí que veiem, per exemple, en les dades que tenim a la ciutat de Castelló, i fiquem aquest exemple, el Partit Popular ha guanyat en tots els districtes de la ciutat. Això feia molt de temps que no se produïa. Exacte, sí, ha guanyat en tot. I en tota la província, ha arrasat. Municipis que ara mateix tinguen el PSPB com a força majoritària està Oropesa, Alcora i la Vall d'Uxó. Sí, bueno, i en el cas de la Vall d'Uxó i d'Oropesa tindran que hi haver acords i pactes, exacte, i n'hi haurà, o fan governs en minoria o tindran que arribar a acords i pactes. Exacte. I Vinaròs, per exemple, també, o sigui, estem en un moment, però sorpresa, per exemple, màxima, a la localitat de Morella, on el nou partit dels veïns ha tret 4 regidors, i aleshores, és el moment que se comença el diàleg i les converses. Exacte, i tot el diàleg que és per al poble, per al benefici del poble. Això no ho tenen que oblidar els polítics. Els polítics estan per a servir-nos a nosaltres, a totes les persones que han votat i no han votat, a tota la ciutadania, a tot el món. I això tenen que fer el sobreesforç de pensar que no estan només per als que s'han votat, sinó per a tot el món. I en això confiem i nosaltres esperem que tinguin seny. A veure, una de les coses que sí que hem pogut veure en el primer discurs, per exemple, que va fer Carlos Mazón, el candidat al govern de la Generalitat, Carlos Mazón, el candidat a la Generalitat Valenciana, va ser que volia ser el president de tots i totes els valencians i les valencianes, sense tindre en compte a qui hagueren votat. Però, a més, hem vist les declaracions de Núñez Feijóo, que ha dit que dona llibertat en aquestes negociacions municipals.
per a formar els governs. Sabem, perquè això és política municipal i local, que hi ha formacions d'esquerra que entre elles mateixes no tenen gens bona relació. No, ninguna. Aixina que a lo millor és molt difícil que es duguen a acords de govern en poblacions que fins ara han sigut un signe més d'esquerra. Sí, no... Sorpreses, mos podem portar el pròxim... Poden haver moltes sorpreses. Els pròxims 18 dies, estos 15 dies que tenen per a començar aquestes converses i formar els ajuntaments. Poden haver moltes sorpreses, moltes. Però anem a esperar a veure què passa. Avui, per exemple, en una entrevista a Begoña Carrasco deia que s'anava a reunir en tots els grups municipals, sense excepció, tots els que tenen representació. Això ja és una cosa molt important, que almenys es reunisquen en la dreta, en l'esquerra, en tot el món. Sí. Això ja fa pensar que té voluntat de diàleg. A més, Begoña sempre ha tingut voluntat de diàleg, sempre és una persona propera que la veus pel carrer, la pares, te parle, si tens algun problema vas a parlar amb ella, i a veure què passa, a veure què pactes arriben i de què manera, perquè també... Claro, estem confiant tots en que vaig haver acords entre el Partit Popular i Vox, però que tal vegada, bueno, pues se podria desmarcar Compromís, per exemple. Exacte, o una abstenció del PSOE i tindre l'alcaldia Begoña. No... Tot és possible. No... Sí. Estarem molt pendents de com evoluciona i anirem contant-li als nostres telespectadors. Jordi, teniu alguna activitat ara de cara a l'estiu per part del col·lectiu o ja esteu mirant... Ve l'orgull, el dia de set. Claro, per això. El dia de set ve l'orgull. I què aneu a fer així a la ciutat de Castelló? Manifestació, bueno, avui tenim reunió, avui anem a perfilar-nos. Ja t'està jo apretant antes d'hora. El dimarts que ve ja tindrem les coses clares? El dimarts que ve tindrem les coses clares i ja vindrem a contar-lo tot. O sigui, però la gran jornada de l'Orgullo sí que anireu a participar a Madrid o... El dia 17, l'Orgull és el dia 1. Claro, estàvem esperant a veure... És que... Claro, sí, claro, és que algo t'ha canviat, és que... No, i també tampoc volíem prendre partit per ningú partit polític. No... I ara ja... Ha vist el resultat, doncs anem a començar a fer coses. Avui tenim la reunió definitiva de l'Orgull, a veure com ho organitzem i ja ho veurem la setmana... La setmana que ve ja t'ho explicaré tot. Esteu plantejant-vos en fer com heu constituït l'entitat de la plataforma LGTBI de la ciutat de Castelló. Claro, aneu també a integrar-los als representants de la plataforma per a fer esdeveniments de manera conjunta al llarg de la província? És la plataforma la que fa totes les accions, la plataforma, els ajuntaments, però, clar, no se podia fer res fins ara, no? I ara ja veurem el que se pot fer, perquè, clar, ara quan arriben, hi ha alguns ajuntaments de continuïtat, pot ser que sí que faran coses i ja tenim mig parlat en ells algunes coses, però alguns, per exemple, de Moncofa sempre s'ha fet l'orgull, i Moncofa segueix el mateix color, el mateix alcalde. Moncofa ja t'asseguro jo que tindrà el seu orgull perfecte. Però la resta de poblacions ja veurem, a veure què opina la resta dels nous dirigents. Això és una cosa que no compren mai, que les coses se paralitzen en el dia a dia de les ciutats perquè se formen... Però és hasta una queixa personal de perquè se tenen que paralitzar les activitats i les coses i, bueno, quan se prengui el relleu continueu, perquè moltíssimes qüestions i decisions que s'han pres fa 6 mesos o 4 mesos afectaran el dia d'avui, perquè no en esdeveniments, per exemple, com en aquest cas, no se pot... Bueno, doncs anem a fer això, ¿vale? Exacte. A veure, més que no voler, era més el que no tenien temps, perquè estaven en campanya. Claro, que a qualsevol polític està fent campanya con sus cosas, que lo que menos le interesa es el orgullo o lo que pasarà després d'eleccions. I a mi el que me molesta molt d'eleccions és que quan hi ha eleccions sempre hi ha obres. Perdona,
És que Castelló ha sigut horrible les últimes setmanes, mare de Déu del cel. La gent se queixava, però és que qualsevol persona que te trobes diu, però què estan fent? Que eixirem a casa. Una tia meua va anar al Carrefour i se tornava loca per eixir, però és que esa mateixa vesprada, que s'ha començat a ploure una miqueta, va anar a la universitat, que va a la universitat d'adults, en el cotxe, i va dir, me'n vaig anar per l'exterior, per la rotonda, per el camí, la quadra del Borriolent, com vaig sempre, i ahí què estan fent? No saps ni per on anar, però bueno, ja ha passat. Exacte, sí, ara ja ha passat, i ara a diàleg, i a parlar bé les coses i que la democràcia seguisca el seu rumb. Pues sí, la veritat és que, bueno, és el que ens queda, continuar narrant les sorpreses que ens han portat les eleccions i ja després jo sí que me volia morir quan van dir, quan va anunciar el president del govern que, o sigui, no, això no ho suporti una altra campanya electoral més. La precampanya, jo per a mi va començar farà un any, un poc més o menys per a les municipals, perquè ja estàvem en aquest ambient. Al setembre, quan vam encetar, ens vam anar de l'estiu ja amb un nivell de comunicació, d'interpel·lació dels distints candidats ja en un nivell electoral. La campanya electoral, per a mi, alguns partits l'han feta de forma molt agressiva i això potser que hagi calat en la decisió final de les votacions dels veïns i les veïnes. Aquesta crispació social a la que s'ha apel·lat me pareix que ha sigut un error que ha passat factura, com hem vist en els resultats, als partits d'Esquerra, i jo penso que ara estaran fent un pensament, però és que tenen 2 dies per a ficar-se en marxa i tornar a activar-se. Ara ja és directament. I després també volia, des d'ací, ja que el PP ha guanyat, en el programa electoral per a la Generalitat del PP n'hi ha una sèrie de mesures que van de polítiques a l'LGTBI, i des de Castelló LGTBI agrairíem al PP, tant al municipal com a l'autonòmic, que ficar en marxa aquestes mesures que consideren que són molt bones per a la comunitat LGTBI, per a tota la població en general. Pues mos les contes si vos la proper dia que mos vesguem, Jordi, perquè tenim que marxar a publicitat, que tenim ja el nostre company el Chino i la seva secció de música. Perfecte. Mos veiem la setmana que ve. Gràcies. No te marxes corrents, que ja s'han a versar de la cadira. Jo m'acomiade de tots vostès. Mos veiem demà a les 10 amb més actualitat, però ara mos queda encara aquesta secció de música amb el company el Chino i, com sempre, la previsió meteorològica, Jordi, per ja saben vostès que a partir de les 2 igual mos plou. Hasta ara demà, siguin feliços. Castelló, una província on la gastronomia té el seu propi nom. Castelló Ruta de Sabor. Està al cor del nostre medi rural, perquè gaudisques dels productes de proximitat, la tradició, la innovació i les millors experiències de turisme gastronòmic. Castelló Ruta de Sabor. Experiències inoblidables. Destreza, equilibrio, confianza, resistencia, fuerza. Camina por puentes tibetanos. Deslízate entre toneles. Salta de una tirolina de 100 metros. Encuentra un reto tras cada árbol. Un espacio destinado al ocio y al entretenimiento activo, donde los participantes tienen que ir superando una serie de pruebas aéreas instaladas en lo alto de los árboles mediante cables y plataformas de madera. Diferentes circuitos para una aventura en plena naturaleza.
A partir de 6 años, sea cual sea tu forma física y todo con la máxima seguridad. En Morella, Parque de Aventuras Saltapins. Una aventura en plena naturaleza. Rótulos Villarreal, especialistas en la rotulación integral de vehículos. 35 años ofreciendo el mejor servicio para grandes empresas y particulares. Trabajamos con nuevos materiales e innovadoras técnicas para dar el mejor resultado en nuestros trabajos. Un asesoramiento personalizado para cada cliente con unos resultados más que satisfactorios. Diseñadores, asesores y montadores cualificados en rotulación profesional con años de experiencia en el sector. Contacta con nosotros y proponnos tu idea. Rótulos Villarreal. Los locos en Rapimueble, Chaislon 249 euros. Dormitorio solo 349 euros. Apilable de salón 369 euros. Financiación en 12 meses sin intereses. Rapimueble, más de 200 tiendas en toda España y en rapimueble.com. Vuelve el Festival de Todos los Rememberos. Sábado, 3 de junio de 2023. Peñíscola Remember Fest. Artistas confirmados: Kate Ryan, Linda Mertens from Milking, La Luna vs Didi, sábado 3 de junio, Puerto de Peñíscola. Peñíscola Remember Fest. Entradas, zona VIP y donde dormir en www.peñíscolarememberfest.com. Un joc per a perdre's a les seues muralles i els colors que la natura ens regala. Passar del nucli antic a mirar la vista de la mar i la muntanya. Un joc vell, més del que pot mostrar qualsevol foto. Brutal arquitectura, cúpules d'ensomni, compendi de bellesa i sentiment. Un joc diferent, un joc on la gent bota la foguera, demana un desig, s'enamora, es divertix. Peixos de colors, tradició, art, desfilada, flors. Omplir-te d'energia amb la posta de sol, connectar amb el passat i trobar inspiració. He recorregut molts jocs, he sigut la cara i també la creu, però mai